La previsió de l'oratge verà este dissabte, dia 24 d'octubre, tindrem intervals ennuvolats augmentant a ennuvolat o cobert de núvols mitjos i alts. No es descarten precipitacions dèbils i ocasionals a la vesprada i al final del dia en el sud de València, encara que és poc probable. Els canvis en les temperatures, pujant algun grau les mínimes en el litoral. El vent variable fluix predominant la component est. Les temperatures en Requena tindrà una màxima de 19 i una mínima de 9 graus, Ontinyent màxima de 20, mínima de 9, Gandia màxima de 21, mínima de 13 i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 13 graus.